sarei amb vosaltres fins a la fi del món. Amics en Crist. L'Evangeli d'avui parla o mostra com és la nostra vida entre adoració i dubtes. Segons Jesús va recomanar als discípuls, van anar a la muntanya. En veure el mestre l'adoraren, però alguns dubtaven. Tots 11 el van adorar, però alguns van dubtar de Jesús. Però van fer l'acte de venerar Jesús. Jesús sabia que alguns dels seus discípuls tenien dubtes, però no en va fer cap retret. En lloc de assenyalar aquella acció dubtosa dels seus discípuls, Jesús els beneix i els dona autoritat completa. Aneu i feu deixebles de totes les nacions i bategeu-los en nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant. Sí, aquest Covid-19 recorda les paraules de Jesús. Tot el món es va veure afectat per aquest virus. Totes les esglésies van tancar. Els nostres ministeris espirituals en públic no estaven permesos. Però vam veure la presència de Jesús ressuscitat a través de molta gent. A Itàlia, el vell sacerdot va rebutjar la màscara d'oxigen i va dir que el metge donés aquesta màscara al jove que es trobava a l'altre llit. I en un altre país, el metge que va atendre el pacient es va veure afectat pel Covid-19. I moltes persones del camp mèdic, dia i nit, allunyats de la família, estaven atenent als malalts. I el govern i tota autoritat, etc. Aquí veiem l'ensenyament exacte de Crist a les diferents nacions. I obeint al govern, tots van adorar Jesús sense cap mena dubte. Amics en Crist, tots superaren aquesta difícil situació i tindrem en compte les paraules que va dir Jesús. Recordeu, sempre seré amb vosaltres fins a la fi del món. Que Déu beneixi.